esportives. I és evident que veiem aquí el planter dels pilots i que en surten molts de la zona de Torre del Pala, de la zona de Tarragona. Els agraïm moltíssim avui la presència aquí i també a l'Àngel, que és un dels participants en aquest bike trial. Gràcies, Àngel, també per la teva participació en aquesta organització. Gràcies al Club Factor Daurada, amb tota la participació de tots els pares que han ajudat a la preparació de l'esdeveniment. Ja el tenim a dintre, el crono comença a baixar. Sí, senyor, l'Àngel aborda aquest punt final de la volta anterior, que ara és punt inicial. La zona no se la coneixen perquè no l'han fet cap vegada en aquest sentit. Recordeu que tant el trial com el bike trial, les zones es poden veure anteriorment, però s'han de fer a peu, no es poden practicar mai. Una zona d'una competició sempre ha de ser una primícia en el moment d'iniciar-se la competició. Els pilots la poden veure a peu. Molt bé, l'Àngel. S'ha aguantat. Ja el tenim a dalt. Et queden 20 segons, Àngel. El temps l'hem d'anar controlant. Fantàstic, va a la part de baix. 15 segons. El té molt just de temps. Potser també s'haurà d'emportar un peu si passa del minut. No cal que tens 3 segons. Potser que aprofitis bé el temps. Li entren els 15 segons següents amb un peu. Vigila, Àngel, vigila, Àngel, vigila, Àngel! Llàstima! Ja el tenim a dir, vinga! Aviam aquesta primera. Molt bé! Fantàstic! Ja el tenim en posició. Estem en un punt similar abans. I fins i tot. Àngel, vinga! El públic està dient que volem que pugi de dalt! 30 segons, tens! No et pots avortir! Molt bé! Anem bé aquí! Continua l'Àngel, té 19 segons. Tens 15 segons! Que és la del raconet! Va, Àngel! Això no té res per tu! Ha aixecat perfectament! Molt bé! I hem de tenir en compte que estan cansats, aquests nanos estan cansats. Aquests nanos són superhomes, però també... Preparat! Àngel! Sí, senyor! T'ha escapat el peu al final, però quasi bé puja. Paus al peu. Et queden 15 segons. Tu decideixes el que arrisques. Vinga, Àngel! Àngel, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No risquis, no risquis. Vinga, i dale. Tens encara dintre dels 15 segons la possibilitat de quedar-te només amb un peu extra. Espavila! Molt bé! Va, fora! Encara Déu-n'hi-do. Vinga, aquesta baixada. Han de saltar pràcticament metro i mig. Vinga, cap dintre! Perfecte, la posició de la vegada de l'est, perfecte, sí senyor! No, estàs bé, perfecte, Àngel! El seu motxilero